Aquesta novel·la, 27 dinosaures, la vaig escriure perquè, de fet, tots els temes que tenen a veure amb la infància m'interessen molt, perquè jo com a lectora, quan era petita, que llegia molt i gaudia molt, m'agradava quan hi havia personatges que, davant de situacions molt difícils, ja fossin de fantasia, com més realistes, havien d'enfrontar-se a aquestes situacions i havien de lluitar, i encara que s'ho passaven molt malament de vegades, acabaven doncs, superant aquells obstacles i acabaven guanyant. I aquesta idea de que la infància pots acabar sent un heroi perquè, tot i les circumstàncies molt difícils que et toqui viure, ets capaç, amb la força de voluntat i la il·lusió i el que calgui, de tirar endavant. I aquesta és una de les idees per les quals vaig escriure aquesta novel·la i, en general, per les quals escric novel·la infantil i juvenil. Vam conèixer Jason Reynolds quan vam publicar el llibre Tot per l'aire, que és un recull de contes que potser també us sona o fins i tot heu pogut llegir. I després, de seguida, vam tindre clar que havíem de publicar la resta de les seues obres i vam començar amb aquest Ghost. Ghost ens presenta un personatge imperfecte i impulsiu, però que acabes estimant. I ens presenta també la història d'uns joves que estan disposats a tot per a sobreviure. Bé, jo havia començat a escriure la novel·la feia bastant temps, cap al 2018, però per manca de temps no hi havia pogut dedicar doncs, massa temps seguit i simplement tenia doncs, anotades idees molt com esbossades, no? I després de passar la pandèmia, jo justament acabava de tenir la meva segona filla, que era molt petitona, i per tant tampoc tenia gaire temps, però al mes de novembre, el dia 27, que és el dia contra les violències cap a la infància, vaig sentir una notícia a la televisió sobre la Fundació Vicky Bernadette i la feina que feien, i en aquell moment allò va ser com una injecció que em va fer posar-m'hi i que em va determinar a acabar-la i a posar-m'hi de veritat, que tot allò que eren fins aquell moment idees passessin a ser una novel·la. I de seguida vaig escriure a la Fundació, em van ajudar amb la documentació i fins ara doncs, hem estat fent coses junts. Traduir aquestes novel·les ha estat un plaer i tot un repte. Un plaer llegir-les i tot un repte trobar la manera de fer parlar en català aquests nens i nenes negres d'un barri perifèric d'una ciutat dels Estats Units. En anglès els fa parlar Jason Reynolds, un autor afroamericà que va començar la seva carrera artística com a raper, i això es nota, trobo. A més, té un bon sentit de l'humor i una gran destresa en comunicar emocions. Tot això ha fet que m'hagués de trencar una mica la closca per trobar el ritme i les paraules que ho expressarien en català. Ja em direu si ho he aconseguit. Jason Reynolds és un dels autors més llegits als Estats Units. Té milers i milers i milers de lectors joves com vosaltres. Té tota una sèrie de fans que llegeixen tot el que ell publica i no és per menys, perquè és que és un gran escriptor. Si us parlo de R.J. Palacios, si us parlo de la Raquel Jaramillo Palacios, segur que tots em sabreu dir la seva novel·la més famosa. Hi ha milions de nens i nenes, d'adults, que han llegit Wonder. Raquel Jaramillo Palacios, l'autora de Wonder, ens sorprèn de nou ara amb aquest llibre que heu triat pel Premi Atrapallibres. L'autora està encantada de que Pony sigui un dels llibres finalistes d'aquest premi, on sou els lectors i les lectores qui decidiu quin és el millor llibre. Us envia una salutació molt cordial des dels Estats Units. Doncs jo vaig escriure la novel·la al meu despatx de casa, que és on habitualment treballo. El que passa que quan vaig escriure 27 dinosaures jo vivia en una altra casa. El que passa que també és que, de fet, tot el que tinc en aquest despatx, que de la casa on visc ara, és pràcticament el mateix que tenia a l'altra casa. I encara que no sigui ben bé el mateix espai, la foto que us enviaré s'assemblarà molt
al despatx on vaig escriure 27 dinosaures.